Sant Esteve de Palautordera. 7:45 del matí. Prop de 900 corredors preparant-se perquè es doni el tret de sortida de la 5ª edició de la Marató del Montseny. Una prova en el qual el gran nucli de corredors són amateurs, però ben preparats i amb ganes d'afrontar els 45 km i 600 metres amb 2.752 metres de desnivell positiu d'una cursa molt dura, però amb un recorregut i unes vistes absolutament espectaculars. Tothom vol deixar constància de la seva participació a la prova. Fotos, fotos d'equip, selfies, retrobades amb antics companys i nervis. Molts nervis perquè es doni el tret de sortida de la 5ª edició de la Marató del Montseny. L'única que pot presumir de tenir el seu recorregut als 3 cims més emblemàtics del Parc Natural del Montseny. I després d'escalfaments, retrobaments, fotos i de més mandangues, arriba l'hora de la veritat. Abans, però, a les 8:10 del matí, els tambors dels tabalauencs marquen amb un ritme encomanadís que falten pocs minuts perquè es doni el tret de sortida de la Marató del Montseny. Molta gent, molt públic, molts corredors i un speaker molt enrotllat que intenta fer més amena l'espera i treure somriures als corredors, preparats i amb les cames a punt per afrontar un autèntic desafiament. Els atletes d'elit a les primeres files i sense temps per més, a les 8:00 del matí, es dona el tret de la primera sortida. Una cursa que té com a gran novetat dues sortides, la que es va produir a les 8:00 amb els corredors d'elit i els més preparats, i la que es produiria a 8:45 del matí amb els corredors menys experts. Enguany, la prova comptava amb grans corredors d'elit i és que tancava la 2ª edició de les Skyrunner Series. Ja des de la sortida a Sant Esteve de Palautordera, el clar favorit al triomf final, Manuel Merillas, va deixar clar que anava totes i de seguida es va fer amb el primer lloc de la cursa, un lloc que ja no abandonaria fins a l'arribada. Per darrere, Andreu Simón es va situar segon, una posició que també conservaria fins a l'arribada. El corredor de l'equip Invers, que debutava en aquesta edició de la Marató del Montseny, va demostrar que serà un dels grans actius del nou equip de curses de muntanya de la marca. Va ser Manuel Merillas, el primer en coronar el Turó de l'Home, el punt culminant de la cursa, en un dels avituallaments amb més assistència de públic i amb una àmplia presència de tambors per animar els corredors. A partir d'aquí, l'atleta lleonès ja va afrontar els últims quilòmetres de recorregut amb grans opcions de victòria, i és que treia més de 3 minuts a Simón. El descens del Turó de l'Home abans d'arribar a meta destaca per la seva duresa, però no va ser suficient per destrotar Merillas, que va arribar a meta en primera posició, amb un temps de 4:17:56. El segon en creuar la línia de meta va ser Andreu Simón, a 3 minuts del guanyador, amb un temps de 4:21:10. El que sí que va acusar el descens del Turó de l'Home va ser Carlos Cera, que no va poder evitar que Dani Aguirre el passés i li prengués la tercera posició. Aguirre va creuar la línia de meta 6 minuts després que Simón, amb un temps de 4:27:36, i a part d'entrar al podi va ser el primer ballesà de la prova. Un podi que va acabar conformat per Merillas, Simón i Aguirre, amb una diferència de 10 minuts entre el primer i el tercer classificat. Merillas valorava així la seva victòria a la Marató del Montseny i la victòria final a les Skyrunner Series. Pues bueno, muy bien, de menos a más, yendo con la gente, yendo agrupado y cuando he tenido la oportunidad me he ido soltando poco a poco hasta llegar a la meta. ¿Qué te parece el recorrido? El principio y el final es rapidísimo, me cuesta muchísimo a estas alturas del año, pero el resto del recorrido, que es senda y además guapo, me ha prestado muchísimo. Muy dura la carrera, ¿no? Supongo. Dura, a esta altura de la temporada todo es duro. Felicidades por la victoria de Skyrunner. Un honor, ¿no? Supongo, ganar esta competición. Hombre, por supuesto, es algo que no me había planteado a lo largo del año, pero que al cabo del tiempo ha ido saliendo los resultados y por qué no apostar por ello también. En categoria femenina, el guió va ser molt semblant al de la categoria masculina, i és que Oiana Cortázar, la gran favorita, es va imposar a les seves rivals i amb una cursa extraordinària va guanyar la carrera amb gran autoritat. La basca va entrar a la meta amb un temps de 4:52:10. La segona va ser Gemma Arenas, que va saber plantar cara a Cortázar fins a Sant Bernat, però posteriorment no va poder seguir-la.
L'andalusa va entrar 2 minuts i 30 segons després que la basca i també va realitzar una cursa per emmarcar. Va completar el podi Marta Molís, que va arribar 10 minuts després que Arenas, amb un temps de 5 hores, 5 minuts i 47 segons. Molís, una de les components de l'equip Invers que avui s'estrenava, va demostrar estar a un gran nivell de forma i durant molts minuts es va disputar la tercera posició amb Rosa Navarro. La gran vencedora, Oiana Cortázar, es va mostrar molt contenta i és que la victòria també li va permetre proclamar-se campiona de les Skyrunner Series després de guanyar les 4 curses que conformen la competició. Bueno, ha sido una prueba dura, la verdad, porque ha sido 45 kilómetros, que es un poquito más que una simple maratón. Ha sido por momentos muy, muy corredera y ya estamos en noviembre. Yo empecé a competir en febrero y ya estoy muy cansada, la verdad. Tenía a Zara y a Genma como rivales más fuertes y no podía despistarme en ningún momento, así que ha sido de una carrera de principio a fin que, aunque he ido en cabeza, pues no podía bajar la guardia. En los últimos kilómetros un poquito me he llevado un susto porque me he perdido en los últimos 3 kilómetros y temía que la segunda me hubiera pasado, pero bueno, no ha sido así y al final he llegado primera. Una carrera que en las partes bajas se corría mucho, pero bueno, en general me ha encantado, había muy buen ambiente, aquí la comparsa esta nos esperaba en la cima más alta para animarnos, había mucha gente caminando y a la vez animándonos y ha sido muy bonito. Un dels grans al·licients de la prova va ser el debut d'una part de l'equip Invers de curses de muntanya, que va debutar totes, i és que els corredors liderats per Toni de Riba van aconseguir 2 podis, el segon lloc d'Andreu Simón i el tercer de Marta Molist, a part del quart lloc de Carlos Vera i el vuitè de Manel Amor. De Riba, que també va participar a la cursa però va haver d'abandonar per problemes físics, va valorar molt positivament el debut del seu equip i va apuntar quan serà el debut oficial. Al gener començarem la temporada i diguéssim la forta serà la cursa de la Vall del Congost, que ja espero que estigui tot l'equip en ple i aviam si arribem tots dins dels 2 primers, aquesta l'idea. I després ja mirar a Cegama i les de la Copa del Món. Una prova que va ser un èxit tant d'organització com de participació i que va superar el seu propi rècord de participants, prop de 900. A més, l'organització de la Marató del Montseny va encertar molt amb els canvis del recorregut i és que la majoria dels corredors van destacar-ne la millora. Una marató de muntanya amb unes vistes magnífiques, amb els 3 cims emblemàtics del Montseny en el recorregut i que és l'única que gaudeix de més de 10 avituallaments, una peça clau perquè els corredors puguin agafar forces. Una cursa que no seria possible sense la feina de més de 200 voluntaris que ajuden en diverses tasques perquè tot rulli a la perfecció. Una d'elles és la Bàrbara, que també forma part de l'organització. Volia destacar molt el que és la feina dels voluntaris, que es lleven molt d'hora tot el cap de setmana, estan aquí sense cobrar res i bueno, estan a tope amb els corredors. Una vegada més, la Marató del Montseny ha estat un èxit d'organització i de participació. Una cursa amb un ambient fantàstic tant en els trams com en l'arribada. Al·licients, de més, del bloc gran de la cursa, els corredors populars, que han gaudit dels paratges del Montseny en un entorn privilegiat i han pogut competir al costat dels grans. L'any que ve tornarem a Sant Esteve de Palautordera i crec que no serem els únics.